Bé, jo com que sóc el primer Val, ara, molt bé. Deia que bona tarda i que en primer lloc el que faré jo, perquè no tinc més remei donat que sóc el primer ponent, és fer una descripció de la pena, d'aquesta nova pena de presó permanent revisable, tal com es dissenya en aquest projecte de llei que en aquests moments està en tràmit a les Corts de modificació del Codi Penal. És una modificació molt àmplia que abarca molts aspectes. Avui només ens centrarem en aquesta qüestió, tot i que evidentment pot ser que en el transcurs del debat diguem, altres aspectes d'aquesta modificació diguem, puguin entrar i diguem, per la seva connexió amb el que tractarem doncs es puguin tractar també. A veure, en primer lloc, em sap greu perquè en la descripció d'aquesta pena nova els donaré moltes dades i és una mica farragós, és una mica farragós. Però és tal com està, diguem, prevista la pena i em sembla que abans de poder entrar en la crítica i en l'anàlisi de la pena és absolutament necessari doncs, fer una descripció de la pena tal com està prevista. Aleshores, la pena de presó permanent revisable, tal com està prevista en el projecte de llei, en principi està prevista per una sèrie de delictes molt greus. Concretament pels homicidis terroristes, per homicidis contra el rei o el príncep hereu o caps d'estat estrangers, en delictes de genocidi i crims de lesa humanitat amb homicidi, delictes d'assassinats agreujats en què la víctima sigui menor de 16 anys o persona especialment vulnerable, el delicte d'assassinat subsegüent a una agressió sexual, delictes d'assassinat múltiple i delicte d'assassinat comès per membre d'organització criminal. Aquests són els delictes pels quals el projecte de llei preveu aquesta nova pena de presó permanent revisable. Quines són les característiques d'aquesta pena? Bé, aquesta pena el que implica d'entrada és el compliment íntegre de la pena de presó durant un període de 25 a 35 anys. Després explicarem en quins casos es compleix, diguem, fins a quin límit es compleix en cada cas. Però d'entrada, la primera dada, la dada més important és aquesta, que d'entrada hi ha un compliment íntegre de la pena de 25 a 35 anys. A veure, és un període durant el qual no es pot accedir a la llibertat condicional. Aquesta és la definició del compliment íntegre. És un període de compliment durant el qual el pres no té accés a la llibertat condicional. Aleshores, durant aquest període de compliment íntegre no es pot accedir al tercer grau de tractament penitenciari, és a dir, al règim obert, fins passats 15 anys, en caràcter general. Fins passats 15 anys de compliment de la pena, no es pot accedir a aquest tercer grau de tractament penitenciari. Ara bé, no es podrà accedir a aquest tercer grau de tractament penitenciari fins passats 20 anys en el cas de delictes de terrorisme. Fins passats 18 anys si la condemna imposa una pena de presó permanent revisable i una altra o unes altres de presó de més de 5 anys. Fins passats 20 anys, si la condemna imposa una pena de presó permanent revisable i altres que sumin penes que excedeixin de 15 anys. Fins passats 22 anys, si al condemnat se li imposen dues o més penes de presó permanent revisables o una pena de presó permanent revisable i altres que sumin més de 25 anys. Fins passats 24 anys, recordeu que estem parlant de l'accés al tercer grau, eh? Fins passats 24 anys, si la pena de presó permanent revisable, si s'imposa una pena de presó permanent revisable i altres de presó de més de 5 anys en els casos de terrorisme o de membres d'organitzacions criminals. En aquest cas concret, a més d'aquesta limitació d'accés al tercer grau en el cas de fins passats 24 anys, l'intern no accedirà a la llibertat condicional fins als 28 anys de compliment de la pena. I finalment, no s'accedirà al tercer grau fins passats 32 anys si la condemna imposa dues o més penes de presó permanent revisable,
en cas de terrorisme o de pertanyença a organitzacions criminals, i en aquest cas concret, a més d'aquesta limitació de l'accés al tercer grau fins passats 32 anys, l'intern no podrà accedir a la llibertat condicional fins passats els 35 anys de compliment. Aquesta és la, diguem, descripció bàsica de la pena. Aleshores, l'accés al tercer grau com es fa? Ja no es farà com, o no es fa en aquesta pena en concret, com s'està fent fins ara en règim general amb els interns de les presons. L'accés al tercer grau, passats aquests períodes que us he dit, l'acorda el tribunal. La llei no aclara quin tribunal, de quin tribunal parla, hem d'entendre que és el sentenciador, no sé quina opinió tindrà l'altre ponent. Aleshores, aquest accés al tercer grau l'acorda previ pronòstic favorable de reinserció, en el qual intervindran el Ministeri Fiscal, institucions penitenciàries i, diu el projecte, les altres parts. Les altres parts, hem d'entendre, evidentment, la defensa, l'intern i la defensa, i també l'acusació o les acusacions particulars, tot i que un cop transcorreguts aquests terminis no sabem si aquestes acusacions particulars encara estaran en el procediment o no. Però, en tot cas, a diferència del que passa ara, que l'accés al tercer grau s'acorda sense intervenció de les acusacions particulars, en aquest cas sembla que el projecte obre la porta a que també pugui intervenir en aquesta modificació del grau penitenciari les parts acusadores. Aleshores, particularitats. El tribunal pot avançar al tercer grau en qualsevol moment per motius humanitaris i de dignitat en cas de malalts amb patiments incurables. Això exactament com en els altres interns. I això és important, no es poden obtenir permisos penitenciaris fins passats 8 anys o 12 anys en el cas dels delictes de terrorisme. Clar, això de que el Codi Penal per primer cop es fiqui amb la qüestió dels terminis per accedir als permisos penitenciaris té una explicació absolutament lògica. I és que, com tots sabeu, l'accés als permisos penitenciaris es fa un cop complerta la quarta part de la pena. Però quina és la quarta part d'una pena indefinida? Doncs, com que no se sap, el Codi Penal s'hi fica i estableix aquest límit, un dels límits més, diguem, que tindran, que hauran de suportar els presos diguem, penats en presó permanent revisable, límits a l'accés als mecanismes o als instruments de tractament penitenciari. Molt bé. Aleshores, què passa quan s'han acomplert aquests períodes de 25 a 35 anys que us he dit, durant els quals es podrà accedir a aquest tercer grau amb les limitacions que també us he explicat? Doncs, passats aquest termini, el tribunal, també diu el tribunal, no aclareix quin, i també hem de suposar, o hem de pressuposar que és el sentenciador, concedirà la llibertat condicional en règim de suspensió de la pena. Una cosa que no sé si sabeu és que la llibertat condicional, aquest projecte de llei, la modifica de tal manera que és una espècie d'un gènere, o sigui, la suspensió de la pena és un gènere i dintre d'aquest gènere la llibertat condicional és una subespècie o és una espècie. És a dir, el règim jurídic de la llibertat condicional serà el mateix que el de la suspensió de l'execució de la pena, amb tota una sèrie de característiques que ara no tindrem temps d'explicar, però bàsicament una de les particularitats amb transcendència pràctica d'aquesta modificació de la llibertat condicional és que, com que és una manera de complir la suspensió de l'execució de la pena, els presos que estiguin en llibertat condicional, durant el termini en què estiguin en llibertat condicional, no estan complint la pena, no és un termini de compliment, no és un termini de compliment, és un termini de suspensió durant el qual hauran de complir una sèrie de condicions que se'ls imposin, i si no les compleixen hauran de tornar a ingressar a complir la part de pena que els faltava per complir. Però bueno, ara aquesta no és la qüestió, la cosa és que passats aquests terminis, el tribunal, suposem que sentenciador, podrà acordar la llibertat condicional si s'acompleixen una sèrie de requisits. Primer requisit, estar en tercer grau. Caldrà estar en tercer grau per accedir a la llibertat condicional. Segon requisit,
superar un pronòstic favorable de reinserció. El pronòstic favorable de reinserció, el tribunal haurà de tenir una sèrie de circumstàncies que jo prefereixo llegir-vos perquè són realment molt interessants. Diu: el tribunal, a la vista de la personalidad del penado, sus antecedentes, las circunstancias del delito cometido, la relevancia de los bienes jurídicos que podrían verse afectados por la reiteración en el delito, su conducta durante el cumplimiento de la pena, sus circunstancias familiares y sociales y los efectos que quepa esperar de la propia suspensión de la ejecución y del cumplimiento de las medidas que fueron impuestas, puede fundar, previa valoración de los informes de evolución remitidos por el centro penitenciario y por aquellos especialistas que el propio tribunal determine, la existència d'un pronòstic favorable de reinserció. Ja tindrem temps a valorar en quines condicions el tribunal podrà fer aquest pronòstic favorable de reinserció. Però, en tot cas, aquests són els dos requisits que s'hauran de complir per accedir a la llibertat condicional. Bueno, el procediment per obtenir aquesta llibertat condicional també serà contradictori amb assistència del penat, del seu advocat, del fiscal, i el termini d'aquesta suspensió, aquesta llibertat condicional, en règim de suspensió de la pena, insisteixo, és de 5 a 10 anys. De 5 a 10 anys, durant el qual el pres haurà de complir o el penat haurà de complir una sèrie de condicions que puguin posar-li al tribunal, i si no les compleix o si reincideix, haurà de reingressar i continuar complint la pena. Aquesta és la cosa. Última nota característica, i aquí i acabo amb la descripció de la presó permanent revisable. La pena inferior en grau és la presó de 20 a 30 anys. En el joc de penes, la pena inferior en grau és aquesta. I, com haureu vist, el tribunal sentenciador, o el que sigui, jo suposo que és el sentenciador, és el que decideix sobre el tercer grau i la llibertat condicional, el mateix tribunal. És a dir, que el pres realment està en mans d'aquest tribunal. Molt bé, fins aquí la descripció. Evidentment, si alguna cosa que m'he deixat, alguna nota característica, serà el magistrat el que farà l'esmena corresponent, però em sembla que és necessari per poder començar a analitzar la pena tenir-ne una descripció suficient. Aleshores, a veure, la crítica, quant temps porto? 20 minuts. A veure, la crítica, intentaré ser ràpid. Jo, d'entrada, el meu plantejament sobre la crítica a la presó permanent revisable és un plantejament una mica de manual, m'heu de perdonar, però bueno, de tota manera és el plantejament que fan servir la majoria d'autors que he tingut ocasió de llegir sobre el particular. No? I és que per valorar aquesta nova institució, aquesta nova pena, s'ha de fer a la llum, o el més assenyat és fer-ho a la llum dels principis limitadors del ius puniendi d'un estat social i democràtic de dret. Els principis limitadors del ius puniendi d'un estat social i democràtic de dret són aquell marc que el legislador, que les persones que fan política criminal, que els operadors jurídics no han de superar mai a l'hora d'aplicar polítiques criminals, a l'hora de legislar, a l'hora de fer sentències. Per què? Perquè són principis que defineixen el nostre marc jurídic institucional, que defineixen les característiques de l'Estat com a Estat social i democràtic de dret. No, no us repetiré, no insistiré sobre quins són aquests principis, perquè segurament els sabeu tots, i aleshores és sobre la base d'aquests principis sobre els que jo proposo la crítica de la presó permanent revisable. No tant entrant directament en la qüestió de la constitucionalitat, perquè, i evidentment en parlarem, tenim ocasió de parlar-ne, segurament, a més, en fi, jo considero que és inconstitucional per diversos motius, però penso també que centrar el debat exclusivament en la constitucionalitat o no de la presó permanent revisable és empobrir-lo, perquè bé, es pot sostenir, inclús, com veurem ara, amb jurisprudència del Tribunal Constitucional en mà, la constitucionalitat de la presó permanent revisable, però que sigui constitucional no vol dir que sigui bona.
I de fet, a veure, aquests principis de, i sobre això també seria interessant veure què opina l'altre ponent, però aquests principis limitadors del jus ponent, en principi jo penso que tots haurien de tenir rang constitucional, no tots estan incorporats a la Constitució, però en tot cas els operadors jurídics i el legislador els hem de respectar. Alguns d'aquests principis estan a la Constitució, el principi de resocialització del qual parlarem, el principi d'humanitat de les penes també, i després n'hi ha d'altres que estan incorporats més al principi de legalitat també, i després n'hi ha d'altres que estan més incorporats al Codi Penal, a la Llei d'Enjudiciament Criminal. Però bueno, en qualsevol cas, aquest és el punt de partida. Aleshores, la pregunta que ens hem de fer és si la presó permanent revisable és compatible amb aquests principis limitadors. I la resposta meva és que no és compatible. Amb quins principis limitadors no és compatible? En principi, en primer lloc, crec que no és compatible amb el principi de legalitat. Amb el principi de legalitat i concretament amb el mandat de determinació. El mandat de determinació obliga l'Estat a definir amb claredat quins són els comportaments constitutius de delicte i quines són les penes que corresponen a cada un d'aquests comportaments. Llavors, esclar, penso que la pena no defineix amb claretat, no queda definida amb claretat perquè no se sap ben bé quan acaba. No se sap ben bé quan acaba. Hi ha un procés de revisió. Una de les coses que no us he explicat, perdoneu, el procés de revisió, si el tribunal no considera que el pres ha superat aquest examen de favorable de reinserció, es produirà d'ofici cada 2 anys, correcte? D'ofici cada 2 anys. I l'intern pot demanar-ho, però diguem que la periodicitat amb la qual l'intern pot demanar aquesta revisió és d'un cop l'any, un cop l'any. Si no la demana, d'ofici s'ha de fer cada 2 anys. Aquesta és la qüestió. I si no el supera, cada vegada que es fa aquesta revisió, doncs fins a l'infinit, no fins a l'infinit, fins que es mor. Aquest és el límit de la pena. Llavors, esclar, aquesta manca de concreció i a més a més, els criteris que fa servir el tribunal per dur a terme aquesta revisió, que són criteris poc clars, poc concrets, que acabaran sent una valoració sobre la personalitat de l'intern i de les seves circumstàncies familiars i personals, diguem que són, des del meu punt de vista, incompatibles amb el principi de legalitat. Clar, l'argument contrari podria ser no, la pena està perfectament definida, és la cadena perpètua, està definit, perfecte, fins que es mori i nosaltres som tan estupendos que abans li revisarem la pena. No es preocupi que està perfectament definida. Però clar, si la pena resulta que està definida així, com una pena, com una cadena perpètua, aleshores és claríssim que és incompatible amb el principi d'humanitat de les penes i amb el principi de resocialització. O sigui, o és compatible amb una cosa o és compatible amb l'altra. Això és així. Per tant, en principi aquest seria la primera crítica. En segon lloc, jo penso que és incompatible amb el principi de necessitat de les penes, un principi lligat a l'estat social. És a dir, el dret penal ha de ser un instrument de defensa de la societat i ho ha de fer al menor cost social possible. Només s'han de castigar conductes quan realment sigui necessari i les penes o els delictes que no serveixin a la protecció de la societat i que no siguin útils no s'han d'aplicar. I aleshores el que jo plantejo és realment necessària la presó permanent en el context penològic que tenim actualment a l'estat espanyol? És necessària? No hi ha penes en l'actual Codi Penal que siguin prou aflictives com per assegurar el principi de prevenció general i que com per a sobre inventar-se aquesta pena, aquesta espècie d'artefacte que incrementa encara més el grau d'aflictivitat de les penes. Penseu que en el Codi Penal actual hi ha penes de fins a 30 anys. De fet, alguns dels delictes pels quals ara es preveu imposar aquesta pena de presó permanent revisable ja tenen penes de 30 anys. I que, a més, en el Codi Penal hi ha un article, que és el 36, en virtut del qual el jutge, si vol, pot imposar una limitació en l'accés al tercer grau,
que no pugui accedir-hi fins a la meitat. Ara, imagineu-vos una pena de 30 anys en la qual el pres no pugui accedir al tercer grau fins passats 15 anys. A mi em sembla que ja és una pena d'una gravetat, d'una severitat importantíssima. I a més, em sembla que tindrem ocasió de parlar-ne, a més, el joc entre l'article 76, que és l'article que preveu la refundició de penes, i l'acumulació i la refundició de penes, i l'article 78 fa que a penes refoses puguin arribar fins a 40 anys de presó, fins a 40 anys de presó, i que per aplicació de l'article 78 aquests 40 anys de presó s'hagin de complir a pols, sense accés ni als permisos, ni al tercer grau penitenciari, ni a la llibertat condicional, ni molt menys als beneficis penitenciaris, és a dir, a l'avançament de la llibertat condicional. L'article 78 el que diu és que si la pena refosa resultant és inferior a la meitat de la suma de penes prèvies a la refundició, el jutge, si vol, pot aplicar la doctrina Parot. És una espècie de incorporació de la doctrina Parot al Codi Penal espanyol. És a dir, que el càlcul de tots els beneficis penitenciaris, el càlcul de l'accés als permisos, al tercer grau, etc., es faci sobre la suma de les penes i no sobre la pena refosa. Esclar, amb aquest panorama penitenciari, penològic, no? És evident que la presó permanent revisable no és necessària. I a més a més, des del punt de vista de la prevenció general, vosaltres creieu que el delinqüent potencial es tirarà enrere a l'hora de cometre o no cometre un delicte perquè en lloc d'aquestes penes que us he dit ara hi ha una presó permanent revisable? És evident, o almenys a mi m'ho sembla, que no té cap efecte positiu, ni hi ha una necessitat d'imposar-la. I a més, em sembla, jo diria, i en fi, en tot cas no em consta que el Ministeri hagi fet un estudi sobre aquest particular, analitzant doncs, la incidència que pot tenir una imposició d'aquesta o la incorporació d'aquesta pena al Codi Penal. No crec que s'hagi fet cap estudi. I jo penso que, ara potser em podreu dir que faig un judici d'intencions, però a mi em sembla que el Ministeri, en fi, coneixen perfectament la falta de necessitat d'aquesta pena. Les motivacions segurament deuen ser altres. Jo ja ho he declarat en algun article que he publicat, que a mi em sembla que és més aviat un exemple més del populisme penal. Populisme penal que consisteix doncs en això, en la imposició de penes que no són necessàries, apel·lant a criteris retribucionistes, utilitzant les víctimes com el pare de Marta del Castillo. Ara Marta del Castillo i altres víctimes han intervingut en el procés de formació d'aquest projecte de llei i, en definitiva, diguem que s'han fet ressò d'una manera d'un plantejament que simplifiquen el fenomen de la delinqüència i que simplifiquen el fenomen del paper de la justícia penal com a instrument per combatre-la. Bona prova de que això és així, que s'ha fet servir la modificació del Codi Penal, que segurament es farà servir la modificació del Codi Penal amb objectius de segurament de màrqueting electoral. Aprofitant que segurament una part de la població hi estaria d'acord, no?, amb aquest tipus de major severitat de penes, perquè desconeixen quin és el món de l'aplicació de les penes i el món de la justícia penal. La pròpia l'exposició de motius de la llei diu el següent:
La necesidad de fortalecer la confianza en la Administración de Justicia hace preciso poner a su disposición un sistema legal que garantice resoluciones judiciales previsibles que, además, sean percibidas en la sociedad como justas. És a dir, en l'aplicació de la justícia penal i del Codi Penal s'introdueix com a criteri, diguem, que la percepció de la societat, vés a saber de quina manera o amb quins mecanismes, la percepció de la societat de que determinades resolucions o que l'aplicació de la justícia penal és justa. Per tant, com us dic, és per mi un exemple més de populisme penal. I finalment, jo considero que aquesta pena és incompatible amb el principi d'humanitat de les penes, de l'article 15 de la Constitució espanyola i de l'article 3 del Conveni Europeu de Drets Humans i amb el principi de resocialització de l'article 25 de la Constitució espanyola. He volgut tractar aquests dos principis junts perquè són dos principis que estan íntimament connectats. I aleshores, digui el que digui l'exposició de motius a la qual ara ens referirem, la presó permanent revisable planteja uns terminis de compliment als quals hem fet referència ara i unes limitacions en l'ús del tractament penitenciari que per força ignoren qualsevol plantejament resocialitzador, suposen un grau d'aflictivitat i de degradació de la persona penada que l'ha de fer incompatible amb aquest principi d'humanitat de les penes lligat a la dignitat humana. D'entrada, sobre això volia dir-vos una cosa. Hi ha consens en l'àmbit doctrinal i acadèmic que un empresonament de més de 15 anys pot provocar la desestructuració de la personalitat del subjecte. Provoca la major part dels subjectes conseqüències d'ordre psíquic i social que fan incerta i en ocasions improbable la reintegració a la vida social. Està clar que una pena de presó de més de 15 anys és per força una pena inhumana i així ho tenen declarat, insisteixo, bona part de la doctrina. I a més, ho corroboren els operadors jurídics que actuen en l'àmbit de la presó. De fet, en molts països, inclús alguns dels quals, alguns dels que tenen la presó permanent revisable o la cadena perpètua, tenen com a límit aquests 15 anys i la pena permanent revisable en aquests països es revisa quan han passat 15 anys, perquè és, insisteixo, el límit que es considera, diguem, acceptable. Clar, ja hem parlat de quins són els límits de compliment de la pena. És a dir, ens trobem una pena que durant 25 anys i en alguns casos fins a 35 anys es compleix a pols, durant el qual l'accés al tercer grau és un accés limitat, un accés que en el millor dels casos seria a partir dels 15 anys i un termini durant el qual l'accés també als permisos penitenciaris és un accés limitat. I per tant, ja d'entrada, aquests terminis mínims de compliment de la presó permanent revisable són absolutament per força inhumans i contraris al principi de resocialització. Però és clar, si a més resulta que la pena de presó permanent revisable pot acabar amb una cadena perpètua, si de manera successiva es van desestimant les revisions, doncs evidentment em sembla que no hi ha cap tipus de discussió possible sobre la inhumanitat i sobre la impossibilitat d'utilitzar-la com a instrument resocialitzador. Ja sabem que, o almenys aquesta és la meva idea, el Tribunal Constitucional té una doctrina decebedora sobre la qüestió de la presó permanent revisable. Ja ara la té. Per què? Perquè s'ha pronunciat en supòsits de sol·licituds d'extradició
de persones a països on se'ls aplicaria la presó permanent revisable amb unes característiques semblants a les que tenim aquí sobre la taula. I el Tribunal Constitucional, almenys en algunes ocasions, ha accedit a que es faci aquesta extradició perquè aplicant una mica els criteris del Tribunal Europeu de Drets Humans, que és que en la mesura en què sigui revisable i que aquesta revisió es produeixi dins d'uns terminis determinats, més o menys raonables, doncs la considera que entra dins, que és constitucional i que per tant no vulneraria l'article 15 de la Constitució, que és l'article que castiga que considera un dret fonamental a la dignitat humana i que per tant prohibeix els tractes inhumans i la tortura. I al mateix temps també sabem que el principi de resocialització és un principi que no genera drets fonamentals o un dret subjectiu, sinó que és pura i simplement un principi orientador, i que a més l'orientació de la pena a la reinserció ha de fer-se compatible amb altres funcions de la pena, amb la funció retributiva en segon lloc, però en primer lloc en la funció preventiva general, no? I per tant, sobre la base del principi de resocialització no es poden obtenir drets subjectius. Però clar, el que jo dic és que el principi de resocialització és un principi que ha d'il·luminar la política criminal i que del legislador i de tots els operadors jurídics, i que aquest termini de duració de la pena abans d'iniciar el procés de revisió, aquesta limitació de l'accés al tercer grau i aquesta limitació de l'accés als permisos la fa per força que haguem d'afirmar que aquesta pena és incompatible amb el principi de resocialització perquè renuncia a la reinserció com a un objectiu ni tan sols probable. Aleshores, si finalment el Tribunal Constitucional considera que aquesta pena és compatible amb el principi de resocialització i si considera que el principi de resocialització simplement és un principi orientador que no ha de tenir cap transcendència, aleshores està clar que el principi de resocialització és una carcassa buida i que en la mesura en què tinguem penes com la presó permanent revisable, si finalment s'acaba aprovant, serà a la nostra Constitució gairebé, es podria dir, un exercici d'hipocresia. Aleshores, l'exposició de motius diu... 5 minuts, d'acord. L'exposició de motius diu dues coses que voldria comentar-vos. El que ve a dir, diu, una revisió judicial periòdica de la situació personal del penado no existe en l'actualitat ni per a les penes màximes de 25, 30 o 40 anys de prisió ni per a les acumulacions de condena que poden llegar a fijar límites incluso superiores. Y justamente lo que determina la inhumanidad de la pena es la falta de un horizonte de libertad. Clar, el que ve a dir l'exposició de motius és no sé de què us queixeu si resulta que en el Codi Penal, com ja us he dit, tenim penes de fins a 30 anys i a més tenim acumulacions i refundicions de pena que en combinació amb l'article 78 poden acabar suposant el compliment de penes de fins a 40 anys, evidentment sense revisió i sense accés ni als permisos, ni al tercer grau, ni a la llibertat condicional. Evidentment, així plantejat, l'exposició de motius té raó. Ja tenim, en definitiva, el que ve a dir és que ja tenim la cadena perpètua. Ja existeix a Espanya la cadena perpètua, perquè aquestes penes que us he explicat que ara són vigents impliquen que una persona s'estigui 40 anys a la presó complerts a pols. I això, evidentment, és una cadena perpètua. És pitjor que una cadena perpètua, perquè països que tenen incorporada la cadena perpètua a la seva legislació, insisteixo, preveuen la revisió de la cadena perpètua de la pena amb terminis doncs, que poden ser de 15, de 20 anys, i en canvi aquestes penes del Codi no tenen cap tipus d'accés a la revisió. I és clar,
si l'argument en contrari és no, escolti'm, la pena no és tan dura, la pena de presó permanent no és tan dura com aquestes perquè és revisable, com jo li dic, és revisable a diferència de les que ja tenen el Codi Penal. I clar, doncs si és revisable, tornem a lo d'abans. Si és revisable i no sabem quan durarà, doncs s'infringeix el principi de legalitat. Bueno, com ja us he explicat, l'exposició de motius fa referència a la doctrina del Tribunal Europeu de Drets Humans, que ha acceptat en casos molt semblants la presó permanent revisable en altres delictes, en altres països com Alemanya, en la mesura en què és revisable i per tant que diguem que el pres pot tenir una certa expectativa de que sortirà en llibertat. I és veritat que el Tribunal Europeu de Drets Humans té jurisprudència en aquest sentit. Però clar, el que jo dic sobre això és que no tenim per què acceptar els estàndards de compliment dels drets humans o de protecció dels drets humans del Tribunal Europeu de Drets Humans, ni els que s'estableixen al Conveni Europeu de Drets Humans. Nosaltres hem d'aspirar a tenir uns estàndards de protecció i de respecte dels drets humans que estiguin per sobre dels que pugui fixar en la seva jurisprudència un tribunal com el Tribunal Europeu de Drets Humans, que no ho oblidem, la jurisdicció del qual es fa sobre països com Turquia, Rússia, Ucraïna, etc. Per tant, no em sembla que aquest sigui l'argument definitiu. No em sembla en absolut que aquest sigui l'argument definitiu. I voldria acabar només amb una cosa. Aquest panorama en el qual ens trobem ara queda molt lluny de la jurisprudència de la Sala Segona del Tribunal Suprem dels anys 90, que tenia establert d'una manera molt clara quins eren els límits que no havien de superar mai les penes perquè no fossin tingudes com a inhumanes d'una banda i com a dessocialitzadores per l'altra. I en sentències, moltes, perquè era una línia jurisprudencial absolutament establerta, absolutament sòlida, per part de juristes, molts dels quals en aquell moment eren considerats doncs, més aviat conservadors, deia coses com aquesta. No puede conseguirse o resulta muy difícil la consecución del mandato constitucional de resocialización cuando se produce en función de las circunstancias una excesiva exasperación de las penas. La legalidad constitucional debe prevalecer sobre la ordinaria en supuestos como el que nos ocupa. El desentendimiento de la inspiración constitucional rehabilitadora y de reinserción social llevaría a un trato inhumano a quien, sustraído a la mecánica normal del artículo 70.2 del Código Penal, se hubiese abocado a una situación de privación de libertad muy superior a los 30 años. Això és el que deia amb una sentència. La sala segona és la sentència de 4 de novembre del 94. Res més, moltes gràcies.